Veiem important fer un acte al barri després de l'acte al Paral·lel 62, perquè com moltes de vosaltres ja sabeu, el nostre barri acostuma a fer les coses de manera col·lectiva. És un barri que ha donat resposta al feixisme, ha donat resposta als desnonaments, ha donat resposta a la repressió i considerem important fer un acte d'aquest tipus. És per això que aquesta setmana també volem agrair a totes les persones que han sortit al carrer a penjar pancartes, que han fet difusió per xarxes o que se'ns han apropat al grup de suport per simplement oferir-se a fer qualsevol cosa que calia per muntar aquest acte. Torno a dir que això és un orgull de barri i que hauríem d'estar molt contents i contentes totes plegades. També volem agrair a tota la gent que durant aquests mesos ha posat a treballar la imaginació i han fet coses del tipus la nostra imatge, a la impremta col·lectiva de Can Batlló, a Foliver, que també ens ha passat unes magnífiques làmines en solidaritat al Josep Rodríguez, i a un munt de gent que ha estat, com he dit abans, darrere de nosaltres per intentar d'alguna manera portar de la millor manera possible el grup de suport de Josep Rodríguez. I per últim, explicar que malauradament o no, el fil de l'exili ha creat una xarxa durant els últims 6 anys de la qual el grup de suport de Jesús Rodríguez ens sentim que formem part. És un fil de l'exili que ens ha acollit, que ens ha obert la porta, que ens ha oferit un llit, que ens ha posat un plat de menjar a la taula. Un fil de l'exil que fins ara nosaltres no participàvem tan activament, però que considerem molt important. Per això també volem agrair a la gent de Ginebra, Simo, Anna, per tota la feina desenvolupada durant aquests últims 6 anys. Una feina imprescindible, una feina en què crec que heu de dedicar-hi més esforç, més mitjans i molta més energia, perquè és una feina molt invisibilitzada que a dia d'avui ens porta a situacions com aquestes. És per això que ho deixo aquí, perquè podria estar agraint a molta més gent, és per això que considerem que era important començar agraint. Ara amb totes vosaltres us deixaré amb les nostres estimades companyes Gemma García Fabra, periodista de La Directa, Irene Jaume, llibretera de La Ciutat Invisible i membre del grup de suport. Un aplaudiment. És emocionant veure aquesta sala tan gran plena, no ho teníem clar, però sabem que és un dia important. Com sabeu, ja fa 7 mesos que el jutge de l'Audiència Nacional, García Castellón, va incloure el periodista de La Directa, Jesús Rodríguez, en la causa Tsunami Democràtic. Juntament amb 11 persones més, està acusat de terrorisme per les mobilitzacions de Tsunami del 2019. I per tant, no estem aquí només pel Jesús, sinó també pel Rubén, per l'Oleguer, pel Josep, per l'Oriol, pel Carles, les Martes, el Josep Lluís, el Xavier, el Jaume i el Nicola. Des del primer moment, davant d'aquest nou cas de persecució judicial contra la dissidència política i contra la participació popular del nostre país, vam tenir clar que no restaríem impassibles. És important no restar impassibles perquè són moltes les activistes i els càrrecs electes que s'han vist sotmesos a detencions, empresonaments, procediments judicials, peticions de presó, sancions i exili. I ara precisament en el context en què hi ha un front comú de la dreta i l'extrema dreta contra l'aplicació de la llei d'amnistia, cal recordar-los des del primer fins a l'últim. Hem de recordar persones com Dani Gallardo, Víctor Verdejo, Adrián Sanz, Alexander, Abel Mora, William Aiken, Joan, o totes les persones dels CDRs encausades en l'operació Judas. Com sabreu, aquesta setmana la llei d'amnistia s'ha publicat en el BOE, però la batalla s'ha plantejat llarga i mos han d'organitzar, mobilitzar i continuar. L'activació del grup de suport en Jesús, un grup d'amistats i solidaritats diverses, respon a la voluntat de difondre el cas, denunciar-lo i estendre la solidaritat arreu per fer front en el cos personal, polític i econòmic de la repressió. I, en definitiva, activar un tsunami de solidaritat arreu dels països catalans.
Volem donar les gràcies a València, a Perpinyà, a Ribes i a Girona i altres ciutats i pobles que ja han duit a terme o duran en terme actes de suport. I des del grup de suport d'en Jesús considerem que aquesta acusació obeeix en els interessos dels braços judicials de la dreta i l'extrema dreta espanyola per interferir en el procés polític que s'ha conformat arran de la llei de l'amnistia. En segon lloc, creiem que titllar de terrorisme unes mobilitzacions on participaren centenars de milers de persones conculca el legítim dret a la protesta i criminalitza les formes pròpies de participació de la societat catalana. I en tercer lloc, perquè la persecució judicial contra persones destacades de la societat com en Jesús és un atac contra els espais col·lectius dels quals formen part. I també volem afegir, com vam dir en el primer manifest que vam publicar com a directe, signat per desenes d'organitzacions professionals, mitjans, col·lectius i entitats, que l'acusació contra el Jesús Rodríguez és un atac al dret a la informació i posa en risc el conjunt de la professió periodística, no només la directa o el Jesús Rodríguez. I òbviament, ho hem de recordar que no podem deslligar la feina periodística en defensa dels drets fonamentals i contra els abusos de poder que hem fet i que ha fet el Jesús d'aquestes acusacions de terrorisme. Les hem fet durant aquests 18 anys d'existència d'aquest mitjà cooperatiu. Volem recordar que el Jesús i la directa han destapat una operació d'espionatge d'Estat contra l'independentisme i els moviments socials, que hem revelat les irregularitats, per exemple, d'un projecte de macrocasino, el Hard Rock, o que hem descobert la guerra bruta d'una multinacional com ACBA. I volem insistir en què fem i és periodisme, no és terrorisme. El terror és el que sembra l'Estat d'Israel a Palestina i que denunciem des de les pàgines de la directa. La por és el que senten moltes persones que són desnonades de casa seva i a qui donem veu des de la directa. La violència és el que senten milions de persones que pateixen el racisme, el neocolonialisme o el masclisme estructural, opressions que assenyalem des de la directa. I el que esmicola i rebenta la minsa democràcia és l'auge de l'extrema dreta arreu i els que la blanquegen i que procurem desenmascarar des de la directa. Volem dir que contra l'intent de silenciar el Jesús hem de poder continuar fent i insistint en fer periodisme. Per això us demanem també que llegiu la directa, que la compartiu, que la recomaneu i que us hi subscriviu. I que si l'Estat posa en el punt de mira el Jesús i el mitjà compartiu la directa, l'única sortida que tenim és solidaritzar-nos amb el Jesús i reforçar el projecte de la directa. Amb aquests dos objectius arrenquem aquest acte avui i ho fem amb una arma carregada de futur, que és la poesia, i demanem un fortíssim aplaudiment per la Blanca Llum i la Mireia Calafell. Sembla ser que tenim una petita sorpresa. Epa! Jesús, ja estàs en directe. No tenim un problema de connexió. Hola. Bones. Bon vespre a tothom. Estic molt, molt content de veure-us d'aquesta sala tan plena de gent, sobretot de la qualitat de la gent que hi ha, la majoria de cares doncs, conegudes perquè ens hem trobat en algun moment de les nostres vides, sobretot en lluites del barri i de fora del barri, i molt emocionat, la veritat. Estic aquí amb Diego, que és el meu hi ha el cartell del grup de suport, hi ha cartells de la directa, és a dir, hem intentat doncs, portar un trosset vostre cap aquí. I primer de tot vull enviar una abraçada molt forta a tota la gent del grup de suport,
que han treballat doncs, molt dur durant aquests mesos, amb una feina molt invisible. Des del mateix dia que vaig decidir marxar del país, des d'aquella nit que uns companys ens vam portar amb una furgoneta fins a Perpinyà, i des d'aquella nit que vaig arribar a Ginebra i que l'Anna Gabriela em va acollir a casa seva i el grupet d'antifeixistes de Ginebra, que són més dels que semblen, doncs m'han donat molta companyia en molta vida de l'antifeixisme. I bueno, inclús que em sento molt orgullós de tots vosaltres, però també volia fer una reflexió en el sentit de que no tothom té la sort de tenir un grup de suport tan gran i tan organitzat, i no tothom té la sort de tenir la visibilitat que jo estic tenint al llarg d'aquests mesos. I penso molt doncs, en totes les persones que pateixen la repressió des d'una certa indiferència, dels mitjans de comunicació o de certs actors institucionals, i crec que hem de pensar molt en tota aquesta gent. Aquests dies, quan empatitzem doncs, amb el meu cas, amb altres casos que tenen molta visibilitat, crec que hem de pensar en tota aquesta gent. No? Després, dir-vos també que hem de millorar les eines, és a dir, no tothom té la possibilitat de sostenir el que suposa l'exili. L'exili, a banda de ser un trencament molt fort personal amb tota la vida familiar, social, laboral, de barri, a banda de ser un trencament molt, molt sobtat i no volgut, suposa un impacte amb l'adaptació a un entorn, en una ciutat, en un país que desconeixes, i en el cas de Suïssa un impacte especialment també molt fort a nivell econòmic i de sosteniment de la vida. I no tothom té la possibilitat d'afrontar una situació com aquesta. Per tant, és molt important que creem eines col·lectives que facin possible que qualsevol tingui l'estatus econòmic que tingui el suport que tingui, doncs pugui optar per l'exili quan vegi que la seva llibertat o els seus drets fonamentals poden ser vulnerats en qualsevol moment. I crec que és un dels aprenentatges també que les persones que hem marxat de l'exili en aquesta última onada hem après i estem treballant perquè sigui així, no? Aquestes eines siguin d'accés a tothom i siguin una eina de país. Després també voldria traslladar-vos la idea de que malgrat s'ha aprovat la llei d'amnistia i tothom té la convicció de que aquesta llei d'amnistia doncs, ha de ser un pas molt important perquè totes les persones que són a l'exili puguin tornar, les que són a la presó puguin sortir i les que estan amenaçades d'entrar a presó vegin doncs, un horitzó de tranquil·litat personal, això s'haurà de batallar i s'haurà de batallar durament al llarg de les properes setmanes i els propers mesos. La trinxera que han muntat l'extrema dreta judicial a l'estat espanyol és una trinxera doncs que s'haurà de superar i que al llarg dels propers dies, setmanes, tindrem moments en els que haurem de batallar-ho i no ens regalaran res. I per tant, aquest pols que pretenen els fiscals i els jutges de l'Audiència Nacional i del Tribunal Suprem és un pols que no el guanyarem sense que la gent estigui al carrer i sense que la gent doncs, ho defensi amb els seus cossos. També és una pràctica que hem fet tota la vida, des dels desnonaments fins a altres tipus de resistències de desobediència civil, i per tant al llarg de les properes setmanes doncs, serà important
que totes juntes ens apleguem, ens agafem de les mans i també ens ajudem mútuament per fer possible que s'apliqui, ho vulguin o no, la llei d'amnistia. I per últim, un missatge per tothom que està aquí, tothom del barri especialment. Fa més de 25 anys ja, ho diem així, ja, ho anem repassant cronològicament i ens passen pel cap molts moments, moltes imatges i moltes lluites col·lectives, però dir-vos això, amor etern a tots vosaltres, a totes vosaltres. Sense la vostra presència, sense els vostres missatges, sense el vostre suport més material o sense les accions i els actes que s'han fet durant aquests mesos, és molt difícil aguantar una situació així. A vegades es pot arribar a frivolitzar, i aquí ho frivolitza, i es pensa que en la distància, en un país com Suïssa o un país com Bèlgica, doncs, bueno, els exiliats estan molt bé, i crec que ningú pot fer aquesta frivolització i s'ha de posar en la pell del que significa el trencament de relacions i del recorregut de la vida d'un. I per tant, quan qualsevol altre sigui una persona que hagi de marxar de Catalunya per raons polítiques, o sigui algú que ha de creuar la Mediterrània per raons econòmiques o de supervivència, o sigui que es vegi en l'obligació d'haver de marxar de la seva llar, del seu barri, de casa seva, perquè la seva vida corre perill en un sentit o en un altre, empatia total i solidaritat també quan ens trobem algunes d'aquestes persones als carrers de Barcelona en la nostra trafegada quotidianitat. I crec que a situacions com la meva i la d'altres exiliats, per sort, en els últims anys han apropat al conjunt de la població de Catalunya fenòmens com la repressió, també les presons, han estat molt presents a la vida de molta gent al llarg dels últims anys, i ha generat una empatia entre persones de moltes capes i moltes ideologies diferents de la societat, que crec que és un llegat que no podem perdre i que hem de preservar. Una bona mostra d'això és la diversitat de persones que avui estan en aquest acte a les Putxeres de Sants. I sense més, dir-vos que espero que ben aviat ens puguem retrobar i seguir lluitant en persona, doncs, al vostre costat, i seguint fent periodisme a la directa, que és la meva forma de lluita i d'aportació a la transformació de la societat. Moltes gràcies i endavant. Seguirem aquí i que si teniu l'oportunitat d'agrair-nos personalment tot el que han fet tant a la gent del grup de suport com a la gent de Ginebra durant aquests mesos, us ho agrairé. Feu-ho, encara que sí, sóc gent tímida, però es deixen abraçar també. Volem presentar a un grup i a una persona en concret que jo crec que no cal que sigui presentat. Es tracta de David Positiu, molt conegut entre nosaltres aquí al barri, una persona molt implicada no només en les lluites del barri a través de la música, sinó en tot el que ha sigut el teixit associatiu del nostre barri. Per tot això, un fort aplaudiment al petit comitè i moltes gràcies. Imaginar
sense llar. Però veig continuament gent sense destí. Es molt fàcil sumir a l'espai.
Estava dient aquesta cançó, la vam escriure en 99, el segle passat, però la gràcia segueix cada vegada més vigent. Així que, a veure si aviat anem a veure la monarquia i que ens tornin els Jesús. Bona tarda. D'en Vinyoli, runa. Mira, jo sóc una paret. Els pares van alçar-la maó sobre maó fins a la mida que veus, una paret de casa humil. Fixa't com escrivella, com va esfondrant-se a poc amb sort, feixuc, estrèpid. Però ja aterra tot, amb mans obreres de paraula, nit rere nit, pacientment plego la runa i novament edifico. I novament edifico. En José Bassa Rionandia adverteix: cada acció té la seva dificultat. De vegades, fer un petó és més difícil que posar una bomba al quarter general de l'enemic. I ara sí, un parell de poemes propis. Fe. Per deslliurar-nos d'incendis, calia fer fogueres, cremar de tot el sotabosc. És per això que ho sé. Aquestes flames d'ara que ens rodegen, que ens ofeguen, que ens asfixien, també ens salven. I el darrer, dedicat especialment avui en Jesús, persistència. No feia llum perquè sabien fos els ploms, però el far hi era. Una gavina va coronar-lo tota la nit, creu-me, tota la nit. Una gavina va coronar-lo tota la nit, creu-me, tota la nit. Per si tornaves. Hi ha uns versos d'en Paul Celan, que és un poeta que crec que malauradament ha estat titllat de poeta del silenci, quan diria que és un poeta de la denúncia. Doncs hi ha uns versos que m'agradaria avui dedicar-li al Jesús, que diuen: amb els perseguits, en tardana, no silenciada i radiant aliança. I si el malson esdevingués un part, i el cel que se'ns forada una finestra, i el dubte persistent fos un altre art, i un peu fora el camí fos mitja orquestra, i els rius enverinats fossin mentida, i el drin de l'or malvat ni se sentís, si en lloc de ser per mort fossin per vida, i el just que han engaviat ja no patís, si un rei fos un coquet que ni ressalta, i el mar deixés de ser un mortífer brou, i aquells que diuen quiet diguessin salta, i cada nen perdut tornés de nou, i si ara el paradís ja no fes falta, i si en tancar l'infern ja n'hi hagués prou. I un altre sonet, aquest és una llista d'algunes de les coses que som aquesta nostra espècie, porta una cita de Gunther Anders del diari d'Hiroshima i Nagasaki, que diu: no és segur que els homes d'avui i de demà aconseguim tirar endavant. Hem arribat a un punt en què l'extraordinari no seria que desapareguéssim, sinó que pervisquéssim, i la nostra pervivència seria, certament, un miracle perpetu que s'hauria de repetir dia rere dia. Assegurances, plàstics, monoteïsmes, cementiris, sonets, lleis, ansiolítics, ventiladors, vudús, antifeixismes, cinturons, olis, càstigs, psicoanalítics, contratenors, estràpons, tautologies, penjances, regadores, comparacions, barrets, iglús, bolquers, cronologies, escales, mapes, pins, nombres rodons,
propietats, destrals, portes, apocalipsis, morters, al·lucinògens, mitges, castells, teclats, papers de vàter, coixins, sintaxis, pesticides, diners, ordres, pinzells... I amb tanta intel·ligència bonica i còmica hem acabat a un món de bomba atòmica. Amb els llibres hi parles, i amb els llibres, si pots, ganivetades de llum, però no de poder ni de sang. De matinada diràs que per esprit de revolta els llibres no es cremen i els llibres, si en saps, ni tan sols es veneren, ni tan sols t'agenollen. De matinada diràs que per escriure després has d'escoltar-te el defecte i escardar-te, si vols, la identitat més estable i més recta. De matinada diràs que ni al profeta més fals se li cremen els ulls, que una terra no és l'himne, que nosaltres no és res, que una terra és la gent, que una terra és els llibres. De matinada els diré, i et seré amor, una mena de fona, que què volen aquesta gent que cremen de matinada. I per acabar, un poema que comença o és escrit per amor d'un poema de l'Enric Casasses que porta un títol meravellós i que crec que és bonic doncs, de reivindicar avui aquí. Som vulnerables i per això doncs, també és la nostra força. El poema de l'Enric diu que és la força del viure indefens, el revers de la dansa macabra, el misteri d'on venen els nens i el gratar-se l'esquena amb un arbre. O és voler que el poema no resi, que la rima i el fang s'aproximin, que aquest art sigui un cel que no pesi, o el forat de pensar, no el que diguin. O és la força del viure petit, l'oposat de sortir a la conquesta, el secret que té el pobre i no el ric, i per fi un equilibri amb aresta. O és desig de tocar diferent, d'udolar i mossegar com la bèstia, d'endinsar-se en un cos amb la ment, i ja està. Ni mandat ni molèstia. O és un pla tan concret que mareja, un futur amb un límit real, ni explotar cada nit per enveja, ni cantar que el mercat no fa mal. O és tenir per principi un amor que ni és un ni pretén fer condemna, que potser ben vol dubte i temor, però que vola, s'escampa i no regna. Com no ens volem inventar dintre el món, anem per feina. Bueno, ara mateix presentaré una persona que tampoc necessita de molta presentació, és una persona que ha sigut molt contemporània a molts de nosaltres, coneix el Jesús Rodríguez de tota la seva trajectòria als anys 90, cinema princesa, etc. I per molts és considerada la filòsofa del poble. Per tant, un aplaudiment molt fort a Marina Garcés. Moltes gràcies. Quan hem arribat, ens deien que en principi havíem demanat la meitat de cadires de les que estan plenes. Per tant, hem de celebrar abans que res tots i totes els que estem aquí omplint aquest espai. De les moltes coses que es podrien dir, que no acabaríem ni aquesta tarda, ni demà, ni amb tot el temps que poguéssim passar junts, he triat uns fragments del llibre que estic escrivint ara. Per tant, si fos música diria que no sé com sona, però com l'escriptura també sona, doncs també puc dir que no sé com sona, perquè tot just és una escriptura en curs que reprèn, en el fons, una de les obsessions que diria que és meva i que és nostra i que per tant també és del Jesús i de tot aquest barri i de tota aquesta ciutat que per molt que li diguin ciutat podrida, ciutat morta, també és una ciutat insistent, persistent i amb ganes de resistir. És la qüestió de l'amistat. Estic escrivint ara un llibre sobre el que jo anomeno la passió dels estranys. La passió dels estranys és l'antítesi de l'amistat privatitzada, que també avui és una de les grans mercaderies amb les que som excloses o no de l'àmbit dels afectes capitalitzats, de l'amistat i de l'amor com a privilegi. Contra tot això, la passió dels estranys és aquesta que ningú ni res pot privatitzar ni capitalitzar. Per tant, us llegiré alguns paràgrafs d'aquesta escriptura que està ara fent-se
i que encara està en curs. És el vincle d'afecte que es dona entre els qui no estan units per altres relacions, ja siguin els llinatges familiars, les estructures laborals, el veïnatge, la nacionalitat, ni sotmesos a cap de les seves finalitats. No hi ha cap institució de pertinença que reculli o expliqui les relacions d'amistat. Per què som amics d'algú? Què ens porta a fer amics més enllà de les necessitats, les finalitats o altres formes d'intercanvi? L'amistat és una relació estranya, tan estranya que no ha generat mai cap institució ni legalitat pròpies. No hi ha on ingressar, on matricular-se, on inscriure's per ser amics. Per fer amics potser sí, però per ser amics no hem inventat contractes que puguem firmar. L'amistat és l'única relació social estable per a la qual no hem inventat papers. Per això l'amistat ha estat, per molts pensadors, poetes, activistes i per moltes persones, sinònim d'utopia. I avui encara l'amistat és una pista per pensar, proposar i imaginar recorreguts per la imaginació política. Una filòsofa com Simone Weil es referia a la puresa de l'amistat com aquell miracle que interromp totes les altres relacions, perquè el que fa és acollir la distància i la llibertat de l'altre sense sotmetre-la. Lluny de la igualtat i la llibertat formals de la llei, que són abstractes i són impersonals, l'amistat dona nom a una altra possibilitat de la llibertat i de la igualtat, perquè és una existència singular que res pot estandarditzar. Com ser únics i alhora lliures i iguals? Sent amics. L'amistat no esborra els rostres dels iguals. Les utopies poden ser text o poden ser impuls. Textos utòpics són aquells que, com el que descrivia una illa en el text de Thomas More i tants d'altres que han vingut després, descriuen el programa i les característiques d'una societat completament nova, nascuda d'un tall radical entre un abans i un després, on s'hauria eliminat completament qualsevol arrel o ombra del mal. Això seria el text utòpic, el programa de l'utopia. L'impuls utòpic, en canvi, és aquella espurna que desencaixa i obre la imaginació sobre el que pot succeir. És una barreja de desig, anhel i idees que desmenteix l'obvietat del que hi ha i posa en suspensió un potser o un encara. És una interrupció del sentit que obre una distància entre el que passa, el que hi ha, i el que podria succeir. Pot sorgir en qualsevol lloc i en qualsevol moment. No és un refugi per la impotència, sinó una manera d'activar-la i fins i tot de fer-nos inconscients. L'amistat, per tant, pot ser programa, però sobretot penso que és impuls. Pot ser programa perquè ha estat la base de moltes idees de societat, la societat dels amics, la societat perfecta basada en la reciprocitat, en la cooperació, en l'ajuda mútua entre iguals. Però jo penso que l'amistat no pot ser mai reconduïda només a un model ni a un model de societat, perquè és l'experiència concreta i directa, com vivim aquí ara mateix, d'una possibilitat que es converteix en motor, en pràctica de transformació de les relacions existents. Ofereix un lloc, relacions concretes des d'on aprendre, entrenar i fer proliferar relacions basades en la confiança i l'afecte entre estranys. Aquí no som els propis, els mateixos, els coneguts ni els identificats. Si podem estar aquí junts i juntes és perquè confiem entre estranys. Una altra manera de relacionar-nos, de fer societat i de fer solidaritat és possible. L'amistat, doncs, no és, com deia, un ideal o un model, sinó la prova real i existent que una altra forma de vida és possible. És el possible contra el possible, una realitat, una possibilitat real que desmenteix el sistema d'impossibilitats en què es basen la justificació de la desigualtat i de la injustícia. L'amistat no és un sol principi, sinó una forma de vida amb molts començaments, tants com amistats, tants com amics i amigues deixem entrar a les nostres vides i als nostres espais. Perquè ser amics no depèn mai d'un sol.
tampoc es basa en la capacitat de gestionar relacions o contactes. Som amics gràcies a les maneres com ens apropem o ens allunyem de les vides dels altres i d'aquells que són, en principi, estranys. Com ho fem, això? Doncs ho fem de moltes maneres. Ho fem estant aquí, però ho fem també narrant, ens expliquem la vida, compartint el llenguatge, compartint les paraules, inventant formes de torçar-lo, aquest llenguatge, fins a fer-nos riure. Riure amb els amics, avui també, en moments de dolor i de dificultat, riure amb els amics és el senyal d'una confiança que no s'ha de justificar de res més que del fet de tenir confiança. Aquesta és la base de tota la resistència possible. Revolucionària contra l'imperi de la por, contra l'imperi de la por, perquè pot prendre moltes formes, com deia abans, mai privades, sinó tan íntimes com el secret que tots portem a dins, però també tan públiques i col·lectives com la camaraderia i la sororitat de les comunitats en lluita. L'amistat pot ser temporal o per sempre. Pot donar-se amb la dolçor dels qui no tenen res en contra o amb l'agitació dels qui estan obligats a enfrontar-se al món per existir. Però sempre, sigui del tipus que sigui, curta o llarga, dolça o agitada, sempre comença amb un "és així, som amics". És així, som amics, com a principi d'una revolta, d'una resistència i d'una revolució que res no acaba. Volia acabar amb una anècdota que podeu trobar a les xarxes. De fet, no és una anècdota, és una escena que va ocórrer fa molts anys. De fet, és una anècdota una mica boomer, ara que me n'adono, que és el càsting del nen que va fer d'Eliot a la pel·lícula d'E.T. Us en recordeu d'aquest nen? Aquell nen que no deixava marxar l'amic fins que va ajudar a deixar-lo marxar perquè era el seu millor amic. I en el càsting aquest nen parla amb un adult, que imaginem que és Spielberg, estan improvisant, i aquest adult el posa en situació tensa cada vegada més contra la paret d'haver de deixar marxar el seu amic, l'estrany, l'extraterrestre ET. I aquest nen es va indignant, aquest nen plora, però no plora de pena, plora de ràbia, plora d'indignació, i hi ha un moment que l'adult li diu, ja és l'últim argument que li queda, diu, així ho ha dit, no? El teu amic, té de prendre l'amic, el teu amic ha de marxar, perquè així ho ha dit el president dels Estats Units. I aquest nen ja perd aleshores tota la pena, surt tota la ràbia i tota la convicció de l'amistat. Diu, i a mi què, el president? És el meu millor amic. Doncs que sigui aquest el nostre crit avui, i a nosaltres què, els presidents, el Jesús i tots els altres són els nostres millors amics. Gràcies.